que un govern en funcions s'atreveixi a recórrer, a intentar paralitzar una llei aprovada amb tant de consens que, a més, era imprescindible per fer front a una de les pitjors problemàtiques que patim, que són els desnonaments massius, l'emergència habitacional i la pobresa energètica, no té nom. Directament, no té nom.